com es cuinen els putxeros de tota la vida, a foc lent i des de primera hora del matí. Així ha començat el concurs de putxero i postres de caqui de la Ribera, en el qual han participat 18 restauradors valencians. El jardí del Salón Siglo XXI de l'Alcúdia ha estat l'escenari on els cuiners han pogut coure els seus putxeros. A les 9:30 han començat a arribar els restaurants i han preparat les olles i els estris per a elaborar el putxero i l'arròs. En la 9a edició del concurs organitzat per l'associació Fira Gastronòmica competeixen per fer el millor putxero un màxim de 18 restaurants vinguts de diferents punts de la nostra geografia. De l'Alcúdia han participat els restaurants Miguel i Juani i el Clàssic Bar. Vol dir que el ritme des que comencem així a les 11 menys algo fins a les 2 de la vesprà és terrible, sobretot per al jurat que té que tastar 18 arrossos, 18 putxeros i 18 postres. Mentre s'acaba de coure el putxero, s'ha constituït el jurat que fa el tast dels diferents plats. Presidit pel cuiner Juan Carlos Galvis, els membres del jurat d'enguany han provat un per un els 18 putxeros i postres de caqui que participen al concurs. El punt de cocció de l'arròs, així com de la pilota i els cigrons, marquen la diferència. El primer que tastem és l'arròs, que jo crec que és la part més important del putxero, no? Perquè tot el que se fa dins del perol està fet en la idea de treure un bon brou i que en aquest brou després es pugui coure en un arròs caldós. Entonces, en l'arròs caldós està la mare del cordero, del putxero, n'hi ha que acertar l'arròs. Acertar quina varietat és la que millor reacciona, que s'aguante bé. El jurat ha estat composat per Fausto Clemente Fill, representant del Salón Siglo XXI que acullen el concurs, Pere Gómez, propietari del restaurant L'Oncle Pere de l'Alcúdia, Pilar Lozano, històrica de la restauració a València al front del seu restaurant La Riguà, Àlex Aparicio, de l'Associació contra el Càncer i la Societat Gastronòmica Lo Figatell de València i el polifacètic periodista Tonino Guitián. I això jo crec que és més dignificar la cuina que fer-la una gastronomia d'altura o coses que també es fan, que estan molt bé, però jo crec que el primer és la difusió de la cuina valenciana i que tot el món conega, perquè jo, per exemple, que soc de València, hi ha la meitat dels plats que no es conec i cal viatjar també per la comunitat i conèixer-ho. I això és dignificar la cuina valenciana. Davant l'omnipresència de la paella, Tonino ha reivindicat el putxero com un plat que s'ha de valorar i potenciar. A València, com que la paella ha pres el puesto més important, no? de coneixement, és veritat que és com l'ambaixadora, no? de la cuina valenciana, però també ha fet molt de mal perquè ha fet que altres plats que són riquíssims, no? d'una cultura importantíssima gastronòmica, no es coneguen tant. Mentre el jurat feia el tast dels diferents putxeros que anaven arribant a taula, els cuiners han elaborat els exquisits postres de caqui que formen part del concurs. El president del jurat ha remarcat la importància que té el dolç a l'hora de promoure la nostra fruita. I això és una cosa sorprenent, perquè tots els anys, enguany que són 18 concursants, doncs imagina't, tots aquests concursants fent cada un el seu postre de caqui, a veure qui el fa millor, doncs és al final complicat. I una altra cosa que està clara és que acabem fins als ulls de putxero i de caqui. Tot el món sap que també es menja pels ulls. Per això, la presentació dels plats, i més encara en el cas dels postres, resulta de gran importància. La imaginació a l'hora de sorprendre el jurat entra per la boca i per la vista. I com a mostra, un botó. Abans que començara el dinar on es fa l'acte de lliurament dels premis, el concurs de putxero ha rebut una visita d'alta distinció, com és la del molt honorable president de la Generalitat Valenciana, Ximo Puig, que ha pogut veure la mostra de putxeros participants que s'exhibeixen per ser tastats per al públic que assisteix al dinar. L'alcalde de l'Alcúdia, Andreu Salom, que ha fet d'amfitrió del president de la Generalitat, ha posat de relleu el punt de trobada que suposa el concurs. Un menjar típic, casolà, clàssic, com és el putxero, i un nou producte, el caqui, que jo diria que és ja el futur, és ja el present i el futur
del nostre poble, del nostre país. Aquesta confluència, què millor que fer-la així a l'Alcúdia. D'alguna manera, el tast dels diferents putxeros, així com els postres de caqui, han estat l'aperitiu d'un dinar multitudinari, que ha convocat a gran part de la societat alcudiana. Amb la panxa plena, a continuació, s'ha procedit a distingir els 18 restaurants que han participat en el concurs. Després ha arribat el moment més esperat, el lliurament de premis en les dues modalitats. Pel que fa al postre de caqui amb denominació d'origen de la Ribera, el tercer premi ha recaigut en el restaurant Picanterra de Cullera. El segon premi s'ha quedat en casa, en el restaurant de l'Alcúdia Miguel i Juani, i el primer premi de postres ha anat a Meliana, al restaurant El Racó. El tercer premi de Putxero Valencià ha estat per al xef Amadeo de la platja de Gandia. El segon millor putxero li ha tocat al Gambrinus de Siete Aguas i el guardó més esperat, el del millor putxero del concurs, ha sigut per al doble premiat restaurant Miguel i Juani de l'Alcúdia. Les valoracions dels cuiners guanyadors després de rebre el premi han sigut molt entusiastes. La veritat és que l'ambient molt bo i així ha estat tot molt bé i hem intentat fer-lo millor que hem pogut. Gràcies a una amiga que ens ha ajudat un poquet també i entre tots ho hem tret. Y ánimo de cariño. Solo le voy a dedicar a mamá, que es la que fa el puchero en casa. Esto va para ella. Mamá, esto va por ti.